L'empresa Repsol promou un any més l'abalisament ecològic de les platges de la costa tarragonina mitjançant la instal·lació de 17 nous biòtops artificials, 7 a Tarragona i 10 a Altafulla. Amb aquests, ja són 120 els biòtops submergits a aquestes platges des que es van instal·lar els primers l'any 2012. El moll de pescadors del Serrallo ha estat el lloc escollit per presentar les noves boies ecològiques amb les que es determinarà la zona reservada al bany en alguns municipis de la nostra costa. El ficar biotops en les platges i generar vida allà on no n'hi ha, per nosaltres és una mostra de sostenibilitat del nostre territori i, en definitiva, del nostre entorn on operem. I l'entorn coster doncs no deixa ser un entorn al qual nosaltres operem de forma molt activa. Els biòtops artificials són grans peces d'obra i pedra fetes amb un ciment natural d'alta durabilitat que atreuen la flora i la fauna. Quan tu hi poses alguna cosa adequat, alguna cosa realment doncs, que tingui una consistència, que tingui un material que sigui ecològic, o sigui, que no es desfasi, que no faci malbé, que no contamini, i a més, si ho fas amb formes com els agrada als peixos, realment ajudes moltíssim al mar. Pel que fa al finançament del projecte, Repsol es fa càrrec dels biòtops, mentre que els ajuntaments financien el manteniment del material i la instal·lació i desinstal·lació de la part que va des de la boia intermèdia fins a la superfície.